normal. S'ha publicat que el mig any hidrològic d'enguany, és a dir, des de l'1 d'octubre fins al 31 de març, havíem tingut unes pluges de 82 litres per metre quadrat quan la mitjana era de 262 litres, és a dir, un 69% menys d'aigua. I les temperatures mitjanes en la Comunitat Valenciana havien sigut 2,2 graus per damunt de les mitjanes normals. És normal que en el clima mediterrani nostre n'hi hagi sequeres, n'hi hagi ponentades, n'hi hagi dies de calor, ones de calor, és normal això. El que no és normal és que siguin 8 mesos de ponent, pràcticament, com estem tenint, que les pluges s'hagin reduït a un nivell de pedres un 69%, un 70% pràcticament. Això no és normal. I això vol dir el que està ocorrent. No és normal que, per exemple, l'any passat tinguérem 42 dies d'alerta per calor. Això no és normal. És normal que algun dia que altre en la ponenta tinguérem 40 graus, una cosa així, però el de l'any passat, 42 dies salpicats en alarma per calor, això no és normal. I això és perquè estem ja en el canvi climàtic damunt. Un canvi climàtic que ja va sent tan greu que comença a dir-li emergència climàtica. Allò que els científics estan avisant des de fa 50 anys ha arribat ja. I si s'han equivocat en alguna cosa és en què s'han quedat curts. Ells diuen que en el 2050, en el 2100, tindrien molts problemes perquè les temperatures pujarien, podien pujar 2-3 graus, una cosa així. Però és que no arribarà al 2100, és que ja ho tenim damunt, és que ja estem 1,3 graus centígrads damunt de les mitjanes normals. I va a la carrera, va accelerant. De fet, el problema que tenim actualment és que no tenim fins al 2100 per a canviar. Això ja no passa. Esta dècada és clau. L'IPCC, el panel intergovernamental de canvi climàtic, en els últims informes diu que en aquesta dècada hem de reduir a la meitat els combustibles fòssils que cremem. Perquè això és la causa. El que està passant és els fenòmens climàtics extrems, més extremats encara de lo normal, molt més extremats, cada vegada més greus, cada any més greus. Això és conseqüència que s'està accelerant el calfament del clima, l'emergència climàtica. I en aquesta dècada és clau per a reduir a la meitat els combustibles fòssils, perquè si no ho fem, probablement entrarem en una fase irreversible i després ja no es podrà fer res. Jo, quan vaig a donar una xerrada als instituts i a algun col·legi, els insistís en que els xiquets no van a poder parar el canvi climàtic. Són els pares ara, som l'última generació que encara podem parar el calfament del clima. Quan ells siguin adults, d'ací 10-20 anys, probablement, si seguim com ara, com fins ara, no n'hi haurà remei, ja no podran tornar marxa enrere. Perquè hi ha uns fenòmens de retroalimentació, com per exemple la fusió de la neu i el gel, conforme se fundixen i s'escapes de la Terra, la superfície s'enfosquís, i a l'enfosquir-se absorbim més radiació solar, per tant, augmenta encara més del que ja estava augmentant per el CO2 i els gasos d'efecte hivernacle, augmenta encara més la pujada de temperatures. I la fusió de la tundra està fent que s'alliberi ahir metà que tenia acumulat, tenia aquest sòl congelat pràcticament tot l'any i que cada vegada va descongelant-se més cap avalls, està assoltant això, a part de micròbios que poden generar pandèmies molt pitjor que l'any passat, però aquest metà és un gas que ara està en minoria en l'atmosfera, és molt més inferior a la seva concentració que la del CO2, el CO2 és el principal gas de l'efecte hivernacle, però aquest metà té un poder d'acumular, d'absorbir, de retindre calor, unes 28 voltes major que el CO2. Per tant, és molt perillós. Això accelera també la pujada de temperatures. I últimament està parlant-se de l'acidificació dels oceans. Una acidificació que fa que si abans els oceans, els mars, eren sumideros de CO2, dissolvien molt bé el diòxid de carboni,
pues cada vegada dissolen menys o inclús puguen arribar a no dissoldre i a començar a amollar a l'atmosfera CO2, el qual acelerarà molt més el procés de calfament del clima. Per tant, els científics estan dient que aquesta dècada és clau. No podem ajornar-lo més. Ja està parlant-se de les solucions que tots coneguem de sobre des de fa 45 anys. La primera reunió d'alt nivell governamental internacional se va fer en 1979 i no han parat de parlar. Tots els anys fan cops d'ICE, com l'any passat. L'any passat en un país petroler i enguany també en un altre país petroler. Imagineu-se les solucions que van eixir d'ahir. 50 anys pràcticament sabent-ho i 45 anys de reunions internacionals parlant a veure quines solucions s'apliquen. I què hem adelantat? Cada vegada pitjor. No es pot deixar perquè els xiquets que els eduquen ara millor en les escoles, que li parlen del canvi climàtic, li parlen de l'agricultura ecològica, li parlen d'anar en bicicleta, d'una altra mobilitat, no poden esperar que siguin els xiquets els que ho solucionen. Som l'última generació que encara pot parar el calfament del clima. Si nosaltres perdem i se pren, probablement la situació serà irreversible i ja no hi haurà solució. El món no s'acabarà en el 2030, però cada vegada serà pitjor i no podrem recuperar la situació que teníem de clima fa 10 o 20 anys. I aquest és el problema principal que tenim. I per què no s'apliquen les solucions? Molt senzill, perquè mana el gran capital i les solucions passen totes per el decreixement. Hem de consumir molt menys, en aquesta dècada, la meitat de combustibles fòssils. I els combustibles fòssils és el gran recurs per als rics, per a les grans companyies de petroli, de carbó, de gas, s'han forrat, han guanyat bilions, no volen canviar. Els poderosos no volen canviar. Últimament, en aquesta revista que heu comentat diverses voltes, Nature, o com se diga, han publicat un informe que diu el planeta no puede aguantar a los ricos, algo així. Si entreu a la Ribera en Bici, la riberaenbici.net, en la web nostra, tenim ahí, entre molts altres, aquest informe, és molt recent. I parla d'això, els rics no volen canviar, a més els rics són els que més contaminen, cada ric contamina centenars de voltes més que una persona normal o un pobre. I donen mal exemple, donen molt mal exemple. Els pobres o les classes mitges volen imitar els rics i fan el mateix que ells i contaminen cada volta més i el planeta ja no pot aguantar més. Per tant, aquest és el problema. Aquesta economia se basa en el creixement continu, cada volta més beneficis, cada volta més consum, cada volta més recursos. I ja no n'hi ha ni més recursos ni pot aguantar més el planeta aquesta contaminació, aquests gasos hivernacle que li hem dient. Aleshores, n'hi ha data de caducitat. I la data de caducitat és el 2030. Si en el 2030 no hem aconseguit reduir a la meitat els combustibles fòssils, i tots sabem com, és molt fàcil. Peu bici més tren, consumir productes locals, no viatjar tant, etc. N'hi ha molts recursos. El problema és que aquestes solucions xoquen en aquesta economia. Aquesta economia se basa en el creixement continu, infinit, com si els recursos fossin il·limitats i com si el planeta pogués aguantar tot el que li llancem i, òbviament, ja ha passat. Bé, la qüestió és que els governs, les grans companyies que són les que manen en el món, no volen canviar. Els governs són còmplices, així mateix, i més estos que tenim, que són negacionistes i tot, és una cosa increïble, la vergonya ajena que donen, estos que governen en València a l'altra volta, volen fer l'ampliació del port, però és que a nivell estatal volen ampliar l'aeroport de Barcelona, l'aeroport de Madrid, és demencial. Estan els científics dient que n'hi ha que reduir el transport a la meitat, perquè és el sector que més gasos d'efecte hivernacle hi ha a l'atmosfera. Si n'hi ha que reduir els combustibles i els gasos d'efecte hivernacle, n'hi ha que reduir el transport, el primer. Doncs estos encara, els governs que tenim, encara parlen d'ampliar. En València, l'ampliació del port busca doblar la quantitat de mercanciers que circulen per València. És demencial. A part de tota la porqueria que els van a tirar a l'atmosfera dels valencians, que tenia la capital. Increïble. Els pobles estan adormits per tanta manipulació i tanta informació sesgada, tanta festa, tanta història.
Així passen de les falles a les processons, i de les processons als bous, i dels bous a les festes de barri, a les festes del poble, als moros i cristians, tenim de tot, no acaben una quan ja estan començant per una altra. No tenen temps per reflexionar el que està passant, ni per actuar. Únicament la gent conscient que som una minoria, però que som prou actius, i sobretot els joves estos de Fridays for Future, els científics d'Extinction Rebellion, els científics del clima, aquestes minories conscients són les que hem de fer palanca i hem d'intentar arribar al màxim de gent per a explicar-los el que n'hi ha i procurar canviar, perquè si no estem perduts.